tarda. Doncs bé, bueno, gràcies per la vostra assistència. El motiu de la roda de premsa avui és presentar-vos les esmenes al pressupost de l'any 2016. Us les presentarem de manera repartida, si no bé totes, gairebé totes, ara amb la Rosa. Són 37 esmenes que hem presentat. I abans d'entrar en el detall d'algunes d'aquestes esmenes, i després com tindreu una còpia amb les esmenes, totes elles estan, a més, motivades, però, evidentment, si després al llarg del dia o dels propers dies doncs, hi ha algun tema que vulgueu comentar amb més deteniment, doncs estarem, evidentment, a la vostra disposició. Com deia, abans d'entrar en detall de les esmenes, sí que voldríem fer un parell de comentaris amb caràcter previ. Hem fet 37 esmenes, que és un volum, al nostre entendre, important, tenint en compte que, a més, doncs, les dificultats habitualment referides, i que tampoc no ens ho podem excusar, conegudes per tots en quant al reglament, doncs impedeix fer esmenes en alguns àmbits, és a dir, la impossibilitat de moure partides fora dels diferents ministeris dificulta doncs, una feina de marcar quines són les prioritats polítiques per cada un dels grups que estem representats a la cambra, i aquesta és una qüestió que evidentment doncs, impedeix que hi hagi un volum d'esmenes superior i impedeix, a més, que algunes de les esmenes doncs, puguin tenir la dotació pressupostària que haurien de tenir en quant que per donar una partida d'un volum de recursos cal reduir-la d'un altre. I això en alguns ministeris és pràcticament impossible de fer amb la informació que tenim. Tanmateix, ens sembla que les esmenes presentades presenten un model de país diferent al de Demòcrates d'Andorra, estableix un ordre de prioritats diferent, perquè finalment el pressupost és això, és a dir, a partir d'uns recursos econòmics, marcar quines són les prioritats que hi ha al darrere a l'hora d'assignar les diferents partides pressupostàries. En tot cas, les esmenes que hem preparat nosaltres van amb aquest nou ordre de prioritats, o aquest ordre de prioritats per nosaltres, posant al davant les persones, potenciant els valors d'Andorra, evidentment el comerç, el turisme, però també el medi ambient, la sostenibilitat, la vida sana, la salut de les persones. També ens sembla que hi ha un enfoc diferent al que fa Demòcrates per Andorra, al nostre entendre, i amb tot el respecte, ens sembla que el seu és un pressupost de passat. És un pressupost clàssic, és un pressupost que està en alguns aspectes ancorat doncs, amb projectes no assolits, amb algunes doncs, qüestions encara a resoldre, i un projecte que mira cap endarrere. Nosaltres hem fet unes esmenes amb la voluntat d'enfocar el futur d'una manera diferent per modernitzar el nostre país, per modernitzar la societat andorrana, per modificar la seva economia, per fer d'Andorra un país atractiu que, com deia abans, que aposta per les persones, per la diversificació econòmica, per nous sectors econòmics, per la salut i, en general, per la qualitat de vida. I tots aquests plantejaments queden recollits, si no en la seva totalitat, allà, fins allà on ha estat possible, doncs amb les diferents esmenes que hem preparat i les quals, si ens permeteu, ens agradaria explicar-les. Això pot comportar alguns minuts, però sí que ens agradaria explicar algunes de les esmenes principals. Començaré jo i després la Rosa us explicarà la segona part. Evidentment, hem fet les esmenes del fons de reserva, només fem el recordatori, les vam presentar l'altre dia, però ens semblava que era una qüestió que tenia la seva incidència. Són les primeres esmenes que trobareu quan us puguem repartir les fotocòpies. Una mica en la mateixa línia de les esmenes del fons de reserva hem fet unes esmenes al pressupost de la CAS també per reduir determinades partides d'estudis i d'assessoraments. En matèria d'inversions públiques hem ajustat algunes partides d'inversió amb el que són infraestructures viàries, en general, carreteres, rotondes i altres equipaments de caràcter viari. Hem mantingut tot i reduir la dotació pressupostària projectes com el de l'heliport o del recinte firal, projectes que, com s'explica de manera detallada amb les motivacions, podem arribar a compartir,
de la seva necessitat pel país, però que també entenem que la seva dotació pressupostària definitiva depèn de trobar-hi un emplaçament que en general el faci viable. Per tant, el que hem optat és per reduir la dotació d'aquestes partides, però mantenir oberta la partida pressupostària i centrar en alguns casos la dotació existent més en l'àmbit dels estudis del projecte que no en les partides de constructivitat. A canvi, hem dotat partides pressupostàries en la línia del que us comentava abans, d'aquest nou ordre de prioritats, d'aquest pressupost del futur, i us explicaré algunes de les inversions, altres us comentarà la Rosa, per dotar un parc tecnològic per atreure empreses de sectors tecnològics, sectors numèrics, sectors vinculats a les noves tecnologies, amb aquesta línia d'apostar decididament per la diversificació econòmica i la modernització del nostre teixit. També hem dotat partides en la línia d'aquesta aposta per les persones al davant en qüestions d'accessibilitat, accessibilitat tant en els edificis públics com en la via pública. Són molt nombroses encara les barreres arquitectòniques existents en aquests àmbits, en alguns casos en mateixos edificis públics, i per tant ens sembla que aquest país modern amb les persones al davant, una de les prioritats ha de ser qüestions d'accessibilitat, i per tant hem reduït algunes de les partides que us deia en aquest sentit. Hem ajustat el pressupost d'Andorra Diversió de l'ADI i Desenvolupament d'Inversió per dotar partides a Pla de Reactivació del Comerç. Tenim alguns dubtes sobre algunes de les tasques que està fent l'ADI, enfocat cap a l'externalització de les empreses andorranes, però la seva dotació ens sembla desproporcionada amb l'aposta que es fa pel Pla de Reactivació del Comerç, que té pràcticament una dotació inexistent. Per tant, mantenint un pressupost molt important per l'ADI, en tot cas un pressupost molt superior al que tenia l'any anterior, apostem per dotar partides amb aquest Pla de Reactivació del Comerç. Aquí n'hi ha alguna més, si voleu, o si hi ha còpies per tots, així també potser serà més fàcil poder seguir algunes de... A nivell del SAS, i estaríem parlant de les esmenes 27 i 28, es recull a la pròpia memòria del projecte de pressupost del SAS, diferents paràgrafs que parlen d'una important obsolescència en maquinària electromèdica i altres equipaments. Ens preocupa, evidentment, que mentre estan prioritzant inversions en altres àmbits que potser es poden calendaritzar una mica més amb el temps, una qüestió tan important com aquesta no es tingui tenint recollida amb el pressupost, i en aquest sentit es fan diferents esmenes, tant dins del pressupost del SAS com en la transferència que el govern dona al SAS per dotar de més recursos les inversions del SAS. És una de les esmenes que, lligades a les limitacions del pressupost, estan més efectuades per generar un debat polític i per manifestar la diferència amb el model que planteja Demòcrates per Andorra, perquè aquesta dotació s'ha de fer per reduir altres partides dins del Ministeri de Salut. És a dir, no és possible fer una disminució d'una infraestructura viària per dotar de més inversions al SAS. Per tant, aquesta és una esmena que no hem de mirar amb la seva quantificació, perquè la seva quantificació segueix sent insuficient, és a dir, les mancances que es denuncien des del SAS a nivell d'inversions en diferents equipaments electromèdics és molt superior, però en tot cas es manifesta una diferència important amb l'ordre de prioritats de la despesa pública, i ens preocupa molt i moltíssim, i a més és un fet que ve recollit de manera molt abasta dins del pressupost del SAS, aquesta obsolescència que estan denunciant. En la mateixa línia hem fet una esmena, que és l'esmena 29, diria, si no em confonc.
la del... No, és l'esmena 34, perdoneu. L'esmena 34, amb la mateixa línia, és una esmena sobre la partida de pensions no contributives i altres prestacions socials que es financen des del pressupost del govern. És una partida que està molt vinculada a les modificacions fetes amb la passada legislatura, tant a nivell de la llei de la CAS com a nivell de la llei de serveis sociosanitaris. Entenem que la seva dotació doncs és insuficient arrel d'aquestes modificacions que van comportar importants disminucions de prestacions socials en casos de dificultats i en prestacions que no dona la CAS i que de manera subsidiària es donen des del govern. És una voluntat de manifestar doncs, aquesta diferència respecte del model que defensa Demòcrates per Andorra. Està dotada amb 100.000 euros, la seva dotació és clarament insuficient, però alhora, com us deia abans, com que s'ha de reduir una partida dins del mateix ministeri, es fa difícil doncs, trobar la partida d'on poder-ho finançar. En tot cas, el que es proposa és disminuir la partida destinada al transport sanitari per poder fer front amb aquest element que ens preocupa en relació a les pensions contributives i altres prestacions socials a les quals no arriba la Caixa Andorrana Social, que es financen des del govern. Proposem també una esmena en quant a les transferències dels comuns. Sabeu que la transferència del comú als comuns està comptabilitzada com a transferències de capital. Ara estaríem a l'esmena 30. Aquesta consideració de transferència de capital va anar vinculada a que la seva destinació per part dels comuns era a inversió. Recordeu que aquest és un dels elements que s'ha debatut en els darrers mesos, en què es va modificar aquesta llei i que avui en dia les transferències destinades al comú són transferències pel funcionament normal dels comuns i, per tant, proposem que en lloc de tenir la consideració de transferències de capital tingui la consideració de transferències corrents. Aquest podria ser una qüestió més tècnica que política, però té una important incidència en quant als comptes públics, perquè normalment la transferència de capital apareix juntament amb l'apartat d'inversions i al nostre entendre s'hauria de classificar amb el conjunt de despeses corrents, perquè finalment són unes transferències, uns recursos que s'envien als comuns per finançar despeses de funcionament dels mateixos. I la darrera de les esmenes que us presentaré jo és en relació a l'increment de les cotitzacions a la Caixa Andorrana de Seguretat Social, els dos punts d'increment que es proposen via disposició amb la llei del pressupost. Aquests dos punts es proposa al text original distribuir-los en un punt percentual per part empresarial i un punt percentual per la part assalariada. Nosaltres proposem amb la mateixa línia de la proporció existent fins ara, que sempre ha estat 75% a càrrec de l'empresari, 25% a càrrec del treballador, que aquest increment s'efectuï amb la mateixa proporció i per coherència amb el que ha estat sempre el model de finançament de les cotitzacions socials. L'actual percentatge era, fins a arribar als 8 punts, era 6 per la part assalariada i 2 per la part sis per la part empresarial i dos per la part assalariada i, per tant, proposem aquest increment que sigui repartit 1,5 i mig punt per mantenir la coherència entre quin ha de ser el pes que suporta l'empresari i quin és el pes que ha de ser l'assalariat. Aquesta és una qüestió important per les rendes més baixes. En un any en què s'incrementa de manera molt minsa el salari mínim en un i mig, però alhora s'incrementa la retenció de la Caixa Andorrana de Seguretat Social en un punt en el que pràcticament, si no es corregeix això, l'increment del salari mínim queda anul·lat per l'increment de les cotitzacions. I excepte que m'hagi deixat alguna cosa, però si voleu fer doncs, alguna pregunta sobre tot el que he exposat... Em toca a mi. Bé, doncs gràcies, Pere. Bueno, jo us presentaré també una sèrie d'esmenes perquè veieu una mica la filosofia també cap a on hem anat. Bueno, ja ho ha dit el Pere. El que busquem justament és sempre anar cap a aquest país que volem amb molta qualitat de cara al ciutadà que ve, donar una bona imatge de cara als turistes que venen també, un país modern, potenciant energies renovables... i bueno, amb aquesta línia que és la filosofia que hem anat defensant fins ara. No?
D'entrada us diré que hem presentat 4 esmenes al pressupost de FEDA. Tal com us he anunciat una mica, la idea és donar de més recursos, de més mitjans per la diversificació energètica relacionat amb les energies renovables. No fa massa ja vam tractar aquest tema al Consell, quan va haver-hi l'esmena a la totalitat del projecte de llei de modificació de FEDA. El model del govern va orientat cap a una obertura cap al capital privat, que no és que hi estiguem oposats radicalment, però entenem que no hi ha hagut prou de reflexió prèvia per saber si realment és necessària o no, i més que res, bueno, el que et sobta és que et diguin que justament que FEDA no té prou mitjans com per assumir la totalitat dels projectes i en canvi es doni dividends cap a govern per equilibrar els seus comptes, no? Per tant, ja us dic, 4 esmenes lligades amb aquest pressupost de FEDA, la 9, la 10, la 11 i la 12, i per tant, bueno, que van clarament dirigides cap a això, diversificació energètica, donar més mitjans. Després també n'hem presentat 3 al pressupost d'Andorra Telecom. Aquí també bueno, el que hem fet és reduir l'import de beneficis que van també cap al govern per equilibrar els seus comptes. De fet, hem tret 15 milions d'euros que anaven cap a govern, els hem tret, i també amb la idea que pensem que Andorra Telecom ha de tenir mitjans i sobretot també per millorar el servei bàsic. No? Les queixes són constants de la qualitat d'aquest servei, les trucades es tallen, bueno, una cosa que també ja l'hem denunciat moltes vegades, el wifi hauria de ser més eficient, menys costós, i per tant entenem que Andorra Telecom ha de tenir també mitjans per treballar en aquest sentit. Aquí són esmenes 13, 14 i 15. Després també tenim diverses esmenes que de manera, per explicar-vos-ho, és a dir, el que fem sobretot és traiem imports que estaven destinats a les inversions de carreteres, el que deia abans el Pere, pensem que això és una política del passat d'anar refent carreteres que potser no ho necessiten, o bueno, entenem que sovint ha sigut excessiva la inversió en aquest sentit, i per tant nosaltres reduïm partides d'aquí i el que fem és dirigir-les cap a justament tots aquests projectes que us hem dit de cara a millorar la qualitat de vida del país, a ser un país més atractiu turísticament, i per tant, per exemple, hi ha una partida que la dedicarem a millorar el carril bici, que certament el govern ja ho comença a fer, però nosaltres entenem que s'ha de treballar més, és a dir, ens hem anat posicionant molt sovint demanant que es facin venir curses ciclistes o potenciar aquest turisme de ciclisme de muntanya, i per tant entenem que justament calen mitjans per allargar justament tots els llocs en els quals hi puguin haver aquests carrils. Després també pugem una mica la partida per tot el que és el medi ambient, restauració del riu, del medi aquàtic, també una cosa que pensem que sovint potser ha quedat en una segona línia i estem convençuts que és molt important, cuidar la diversificitat de la fauna i de la flora del nostre país, i per tant també ho incrementem. Després també una altra partida la dediquem justament a potenciar aquest vehicle elèctric, aquí també el govern sí que va tirant cap aquí, vull dir, hi ha una llei que està a tràmit parlamentari, però el que pensem és que justament l'administració pública ha de donar l'exemple, i per tant el que fem és posar justament una partida per la renovació d'aquesta flota de vehicles de govern públics i que siguin lligats amb el transport elèctric, reduint sempre l'impacte mediambiental. I després un dels projectes més estrella, podríem dir, que ens agradaria que es pogués fer, i per tant ho hem esmenat en aquest sentit, hem agafat recursos d'altres llocs, imports justament que estaven dedicats a les inversions de les carreteres, i els hem orientat cap a la creació d'una planta de compostatge de matèria orgànica. Això és una cosa que està funcionant a molts llocs, a Catalunya a molts llocs es fa,
És a dir, que en lloc de tirar tot el que és la matèria orgànica, portar-la cap a cremar, el que voldríem és justament que sigui posada en valor, i llavors a través del compostatge. Aquí ho hem tret de dues partides diferents, hem ajuntat els imports i més o menys hi destinaríem un milió d'euros. Pensem que ens hem d'orientar cap a un país, idealment seria de residu zero. Hi ha moltes zones en les quals ja estan treballant. Es diu que el millor residu és aquell que no es crea i, per tant, millorar al màxim possible això. Què busquem? El que dèiem, qualitat de vida per la gent, menys pol·lució, menys fums i de cara justament als turistes també que sigui un país que no faci mal efecte quan es veu molta pol·lució, sinó el que desitjaríem és que fóssim un exemple en aquest sentit. I per tant, essencialment, aquest seria l'aposta que fem cap al medi ambient. Després també, una última esmena que us diria, també va destinada a incrementar les dotacions del cos de la policia i dels bombers, a instal·lacions i equipaments contra els incendis, perquè també entenem que la protecció també ha de fer que nosaltres en aquest país puguem ser un exemple també de país segur, i per tant una policia amb els recursos necessaris i evidentment els bombers també, per tot incident que hi pugui haver, que no sigui una manca de recursos la que faci fallar l'actuació la més eficient possible. I aquestes serien les esmenes que jo us volia presentar ara. Doncs les esmenes, més o menys, el gran gruix estan totes presentades, a més estan agrupades per ordre, després esmenes són de CAS i SAS, les de l'Espera Pública, que us comentava la Rosa, són les a continuació, després hi ha les esmenes del govern i després les esmenes a l'articulat i a les disposicions entre les que hi hauria el tema de la CAS. A banda d'aquesta planta de compostatge, l'altre projecte estrella que proposa aquest centre tecnològic, aquest parc tecnològic, no sé si ens podríeu detallar una miqueta més quina és la idea que teniu i quina dotació hi destinaríeu. Sí. Sobre el parc tecnològic, que és un projecte que en el seu moment ja vam pressupostar quan estàvem al govern. Al nostre entendre, és una necessitat real si es vol apostar per la diversificació econòmica. És un projecte que també és un projecte, d'alguna manera, en el que ens hem inspirat en models que funcionen per facilitar l'acollida d'aquestes empreses en aquest sector. La partida va destinada a la creació d'un projecte d'estudi d'aquest projecte i destinaríem 750.000 euros. Us comentàvem abans que algunes de les destinacions pressupostàries depenen més d'allò que es pot acabar d'ajustar que no de la necessitat real, però el que sí que ens sembla és important és sortir d'aquest model d'inversió intensivament centrat en via pública, perquè el país té altres necessitats i quan s'està parlant de diversificació econòmica, igual que quan es parla de qüestions de sostenibilitat, doncs cal que això tingui una traslladació en el pressupost. Entenem que calen diferents equipaments per fer possible l'acollida d'aquestes empreses. Arreu ha funcionat així, o almenys en molts llocs que ha sigut d'èxit, és a dir, la creació de pools, d'espais, de concentració d'empreses tecnològiques amb totes les facilitats per la seva arribada al país, amb, evidentment, equipaments a l'àmbit tecnològic de primera fila, amb sinergies entre diferents empreses i col·laboracions que es puguin implantar. Al nostre país aquest equipament no existeix, no volem dir que això sigui l'impediment perquè acabin d'arribar o no estiguin arribant en empreses en aquest sector, però en tot cas no s'està facilitant des dels estaments públics aquesta arribada i aquest, o potser un altre, és un equipament necessari que faciliti que aquesta penetració avui dia pràcticament existent en el camp de les noves tecnologies acabi arribant al nostre país. Aquesta ha de ser una de les apostes quan es parla de diversificació econòmica i en aquest sentit retraiem una vegada més, quan es fa el projecte de pressupost d'inversions, sembla que l'únic que hi ha és quin tram, i s'han de millorar els trams de carreteres, no ens hi hem oposat mai, però potser
Això s'ha de fer compatible i s'ha de fer que pugui conviure amb projectes de futur, projectes cap a un model de país diferent com els que en algun cas pensem que nosaltres estem proposant. Relacionat també amb aquest tema de la diversificació, heu comentat, no recordo quina esmena era, el tema de l'ADI, si ho he entès bé, reducció del pressupost a l'ADI. L'ADI és la que s'encarrega en principi d'aquesta diversificació econòmica. Sí, passa que amb el tema de l'ADI, el pressupost 5, que són les esmenes 18 sí. i la 17, el pressupost de l'ADI s'incrementa enormement, és un pressupost que pràcticament es triplica, en el que a més hi ha un creuament important perquè hi ha parts que es financien des de FEDA i des de CTA, que també veureu algunes de les esmenes en aquest sentit. Ens sembla que s'està fent un ús abusiu dels recursos de les parapúbliques per fer actuacions que corresponen al govern i d'alguna manera s'està amagant la incapacitat d'equilibrar els comptes públics amb aquestes transferències que es fan des de les parapúbliques i a més que se'ls fan assumir partides que han de ser del govern. Per tant, l'increment de l'ADI el trobem desproporcionat amb la dotació que hi ha pel pla de reactivació del comerç. L'ADI treballa per aquesta captació d'empreses, però en tot cas el seu pressupost no té un pla detallat de quins són aquests projectes, tant d'atreure empreses com de diversificar cap a fora, és a dir, que les empreses puguin sortir. El que estem és fent equilibrar una mica i que el pla de reactivació del comerç, que si no m'equivoco tenia una dotació de 48.000 euros, doncs tingui una dotació més rellevant. Sí, en el cas de la reducció de les partides de l'heliport i l'espai multifuncional, si ens podeu concretar a quan ho reduïm? De fet, la reducció és pràcticament a la meitat, tant en un cas com en l'altre, de la dotació inicial, o sigui, el tema de l'heliport, doncs, que té una dotació d'un milió, passem a ser mig milió, i l'equipament funcional també es redueix la partida pràcticament a la meitat. Més que l'import, novament, aquí el que em sembla que és important és que mantenim les partides d'estudis, les partides constructives, ja sigui de la instal·lació de l'equipament, són les partides que proposem o bé eliminar o suprimir per dotar altres projectes d'inversió i, com ja hem dit, tant en un cas com en l'altre, ens sembla que poden ser equipaments interessants pel país, per tant, per això mantenim les partides obertes, les partides d'estudi. A hores d'ara, em sembla que és agosarat pronunciar-se tant en favor com en contra davant de l'absència d'un projecte en el que es puguem pronunciar, però en tot cas no proposem eliminar la partida, sinó que hi hagi recursos per seguir explorant aviam si finalment aquests projectes es poden algun dia acabar materialitzant. Pel que fa a la 29, l'esmena 29, aquesta del personal de relació especial, el del gabinet jurídic... Sí. Bé, aquesta és una esmena prou concreta com es planteja. També és una esmena de reflexió que haguéssim pogut fer amb alguns altres ministeris si no tinguéssim les dificultats per trobar partides de finançament en relació a l'increment de personal de contractació de personal de relació especial. En aquest cas era possible doncs, fer aquesta esmena perquè també teníem doncs, la voluntat de manifestar la manca de recursos que té el Tribunal de Comptes en base a les noves assignacions, les noves obligacions que se li imposen, les noves obligacions provinents del finançament de la llei de partits polítics i provinent de la llei de sostenibilitat de les finances públiques, de la llei del reglador. Això no s'ha traduït amb el seu pressupost i ens han manifestat, i ens sembla que és un tema que també ens preocupa, que el Tribunal de Comptes, si se li donen unes tasques de control importants, ja sigui sobre partits polítics o sobre doncs el compliment de determinats nivells d'endeutament per part dels comuns, parapúbliques i govern, tingui els recursos per fer-ho. I la partida doncs, és aquesta partida d'aquesta contractació que hi ha hagut al gabinet jurídic, sobre la qual tenim altres demandes en curs, sobre el seu contracte, sobre la tasca que està realitzant. Però aquesta partida no només es limita, hi ha només aquesta esmena sobre el personal de relació especial, però ens preocupa el que s'està produint també en altres ministeris a nivell de la contractació de personal de relació especial. Ja que parlem de l'assessor, demanar-vos si us satisfan les explicacions que va donar
al ministre portaveu per justificar la contractació d'aquest cap del gabinet jurídic. Sí, sí. No, bueno, jo no, només sobre això dir-vos que com que hem demanat el contracte ja d'entrada hem de veure què és el que se li ha demanat a aquesta persona. Clar, així d'entrada és molt difícil de pronunciar-se, bueno, sobta una mica que s'hagi de fer venir algú de fora, no? ho han dit clarament el Col·legi d'Advocats també, de dir que pensem que hi havia gent qualificada aquí, però fins que no rebem el contracte i que sapiguem realment quin ha sigut quin és el mandat, que és el que se li està demanant, doncs és difícil d'avaluar amb bon criteri. El tema de les cotitzacions, no sé si és un debat que ja se n'havia parlat, d'aquest tema de les cotitzacions, no sé si es pot entrar dintre d'aquest debat del pressupost realment, que es torni a haver-hi aquest debat sobre on s'ha de pujar aquest 1 o aquest 0,5, si s'acceptarà aquest debat, com veieu aquest tema de les cotitzacions, que és delicat, perquè és quasi un tema a part. Sí, bueno, de fet, el debat d'incrementar les cotitzacions o no, no és un debat que hi entrem, entenem que és una decisió que es promou des del govern. On estem entrant és en la distribució d'aquest increment, i el que ens sobta és que la distribució habitual s'hagi canviat, és a dir, que no s'hagi produït l'increment amb la mateixa línia en què s'estan produint fins ara les diferents cotitzacions. Em sembla que això ve de molts anys en què hi ha aquesta proporció entre la part que porta l'empresari i l'assalariat, i ara ens sembla que es produeix una càrrega desproporcionada en aquest sentit i que altera el que ha estat sempre la distribució d'aquesta càrrega de les cotitzacions socials. I per això proposem mantenir-la amb aquest 75-25, perquè el que s'està proposant ara no és res més que un canvi al que hi ha hagut sempre i al que s'ha fet habitualment. A més, ens preocupa, doncs, per a rendes més baixes, per les pensions vinculades al salari mínim, per els ciutadans que estan percebent menys ingressos, que en part induït per nosaltres, amb la pressió que estem fent amb el tema del salari mínim, s'estigui corregint una mica aquest diferencial que ja ens recomanen de la Carta Social Europea, i en el primer any que es produeix un increment en què es va corregint aquest dèficit de salari mínim, aquest ja quasi bé queda compensat per la part de les cotitzacions, i per tant entenem que és molt important, encara que per algunes economies no pugui semblar-ho, és molt important que aquesta esmena sigui considerada per part del grup demòcrata. Ens parleu també de la manca de recursos del CEDRE, l'esmena pertinent. La setmana passada hi va haver certa polèmica sobre aquesta qüestió per la famosa visita que volia fer el grup liberal, que en principi va ser vetada pel ministre, després no, després sí, bé, en qualsevol cas, demanar-lo si comparteixen el criteri de DEAI, concretament del president de la Comissió Legislativa, que deia que aquest tipus de visites s'haurien de plantejar des de la comissió, o sigui, a la comissió, i que fos una delegació de la comissió qui fes aquesta visita, no sé si ho compartiu. A veure, em sembla una excusa molt poc de fonament, és a dir, jo entenc que el govern no ha de tenir res a amagar, entenc que qualsevol grup parlamentari que tingui la necessitat d'anar a visitar una institució ho fa per millorar i per fer-se una idea d'això, no? Per tant, entenem que la visita es pugui fer a través de la comissió, sí, cap problema, però no veig quin problema hi ha en obrir les portes amb algú altre, no? Entenc que no hi ha d'haver-hi res a amagar, que cap grup polític ha de tenir por, bueno, qui està a govern, d'ensenyar quina és la realitat, no? I a partir d'aquí treballem tots junts. Aviam, jo ho comentava una mica a través de les xarxes, jo m'hi vaig trobar a la legislatura passada, també, que havia sigut presidenta d'Educació, justament quan t'impliques de veritat, el que vols saber és la realitat dels centres, que no és perquè estigues treballant en aquesta comissió que la puguis saber. I en aquell moment vaig demanar visitar els centres i, bueno, aviam, no va ser la ministra, no va ser tothom, però va haver-hi un fre de mà molt important com per impedir l'oposició a veure les coses, no? Jo entenc que justament estem en un món que la ciutadania, els grups polítics, el que estem demanant és transparència, i per tant tot refús d'una visita així sense explicacions gaire credibles, perquè, aviam, jo puc entendre que potser el ministre digués espereu-vos un temps, que així jo vindré amb més criteri, una excusa així sí, però dir que s'hagi d'anar amb la comissió ho veig molt estrany, però bueno, mira, jo justament també estic a la Comissió de Sanitat i per part meva evidentment que estaré d'acord amb que hi puguem anar també a nivell de la Comissió de Sanitat, si és aquest realment l'escull tan important que hi ha. Els
un altre tema la setmana passada perquè fa aquest pressupost, no sé com ho veieu vosaltres, i és el tema de l'afectació de BPA. És a dir, és un pressupost conscient amb les conseqüències que hi pot haver de l'afer BPA. Ells la setmana passada no els hi semblava. Bé, aquí estem anticipant una mica el debat que tindrem dijous. Avui presentem les esmenes i em sembla que hi ha un volum d'informació i de detall prou rellevant. Les esmenes s'han de fer sobre la part de les despeses i amb totes aquestes restriccions que marca el reglament. Dijous tindrem debat sobre, no només sobre el pressupost, sinó sobre marc pressupostari, és a dir, sobre aquestes previsions a 4 anys, i tocarà parlar de totes aquestes qüestions em sembla que és el moment per parlar-ne i per poder tocar tots aquests temes. Ja que parlem de dijous, divendres, ens vam assabentar que hi ha una força política que no podrà defensar la seva esmena a la totalitat perquè bé, la sindicatura va detectar certes contradiccions que si bé en el reglament no queda clar, doncs van interpretar que no podia ser el fet de signar dues esmenes a la totalitat diferents. En qualsevol cas, jo els volia demanar si compartiu el criteri de sindicatura o no. Des de CDP es parlava d'una interpretació molt restrictiva del reglament, no sé si com ho veieu. Bé, nosaltres avui a Junta de Presidents aquesta tarda, en tot cas suposo que el síndic ens en parlarà, nosaltres no tenim ara suficient informació per poder-nos pronunciar sobre aquesta qüestió, segur que avui el síndic ens en parlarà. I com que després hi ha roda de premsa per part de sindicatura, doncs possiblement llavors tindrem més informació al respecte. Doncs molt bé, teniu com dèiem al principi, teniu totes les esmenes, a més estan totes justificades. Al final crec que entre les preguntes i el que hem explicat les hem repassat totes, però si no, doncs, si voleu comentar alguna cosa, teniu o voleu alguna informació complementària, no dubteu en fer-ho. Gràcies. Gràcies.